presentació del llibre Prendre partit, Toni Reixa, 1943-2013. És un acte que tracta de la presentació del llibre, però també per molts nosaltres crec que és, com també ho és el llibre, un acte d'homenatge a en Toni, el nostre estimat, recordat i enyorat company, en Toni Reixa. I és molt bonic que ho puguem estar fent avui aquí a Girona. Ahir el vam fer a Barcelona i va haver-hi moltíssima gent, perquè ens han explicat. Però és molt bonic que el puguem estar fent avui aquí, en aquest espai, que precisament, també en homenatge d'ell, pot pel seu nom. Allà tenim la placa que vam posar el 2013, a finals del 2013, que diu que és l'espai Toni Reixa, aquest espai al pati, l'espai més bonic del casal independentista del Forn. I per això doncs, estem molt contents i molt contentes de poder estar aquí celebrant aquest acte. Jo voldria començar primer de tot donant les gràcies als autors, en Pere Reixa, el fill d'Antoni, i en Ramon Piqué, per haver escrit aquest llibre. Gràcies per haver-lo escrit, perquè per totes les persones que van conèixer en Toni, aquest llibre és un regal. Jo, llegint el llibre, he reviscut amb molta intensitat, com si ho tornés a viure tot, tots aquells anys de lluita, totes aquelles experiències, vivències, records, anhels, totes les històries que ens explicava en Toni, tots els interessos que tenia, que eren molts, múltiples, molt variats, que ens els encomanava, totes les batalles, les 1001 batalles en les que es va implicar aquí a Girona i en molts altres llocs. I penso doncs, que és molt important poder-les tenir allà per si ja tinc la tranquil·litat aquesta que si mai la memòria em falla, doncs tinc el recurs de poder recórrer al llibre i tornar a rememorar tots aquells anys. Perquè en Toni, tots ho sabem, va viure amb molta intensitat la vida. És com si hagués viscut 100 vides en una. Mirant el llibre, llegint el llibre, te n'adones també. Es va implicar en moltes coses i això, ara he perdut el fil. Això, perquè va viure molta intensitat i ho va fer tot sempre des de la base, siguent un més, formant part d'un col·lectiu, sent un igual. Ell, tot i que era molt intel·ligent i era molt savi, era una persona molt propera, tots ho sabem, i molt senzilla. I per això jo crec que va deixar una petjada molt important a tots els que el vam conèixer i vam compartir amb ell. I el que m'agrada molt d'aquest llibre és això, que explica la història d'en Toni, però també recull tots aquests testimonis de persones que van viure i compartir anys de la seva vida amb ell, i llegint-los et vas configurant de nou aquesta imatge de la persona que va ser en Toni, tan polièdrica, tan autèntica també, alhora, que encara et fa adonar més de la seva grandesa. He dit que crec que el llibre és un regal per als que el van conèixer, però també penso que és un regal per als que no van tenir la sort de conèixer, perquè precisament a través del llibre el podran conèixer, podran acostar-se al que va ser la seva persona, i això és molt important perquè ens calen referents com en Toni. La dedicatòria del llibre per mi és molt significativa, és molt bonica, perquè el llibre està dedicat als seus 4 nets, en el Martí, la Maria, l'Aina i la Jana. Diu textualment amb el convenciment que el llegat del seu avi el servirà de far per construir el seu futur. I jo el que voldria és que això, que fos el llegat d'Antoni fos un far no només per als seus nets, que estan per allà, sinó també per totes les generacions d'ara, les que pugen i les que vindran, les del futur. Perquè referents com ell, treballadors, persones com ell, treballadores, constants, humils, honestes, ens fan molta falta per saber d'on venim i on volem, cap on volem anar. I resseguint la història de la vida d'Antoni, també resseguim, en el llibre veureu, la història del nostre país i del nostre món, perquè es va implicar tant en els temps que li van tocar viure que és indestriable una cosa de l'altra, la vida d'Antoni i la història del nostre país.
Per això, amb el llibre, la història d'Antoni comença una mica abans del seu naixement, comença amb la història dels seus pares, i això és el que em toca fer a mi. Començar per aquí, començar per la història de Narcís i la Justa. Veurem aquest vídeo, jo us el contextualitzo una mica, perquè així també el podreu entendre millor, d'acord? El vídeo és un vídeo amb fotografies dels pares d'Antoni i d'Antoni mateix i de la Teresa, la seva germana, els primers anys de vida d'Antoni a l'exili a França. Veureu imatges d'ells i està elaborat el vídeo per en Pere Castellanos. Per en Carles Castellanos fill, el cosí d'en Pere, el nebot d'Antoni, que és músic i que ha recollit en aquest vídeo les imatges d'aquests anys, de la infantesa d'Antoni, i de la música que sentireu de fons és un vals composat per en Narcís Letxa, el pare d'Antoni, que era músic també, i quan era a l'exili va compondre aquest vals i ara, anys després, el seu net, en Carles Castellanos, l'ha tornat a gravar amb altres músics i ha fet aquest vídeo. Però us explico primer una mica. Ens situem l'any 1915. Això sí que ho haig de llegir. Carretera Santa Eugènia. Ens situem a l'últim dia de l'any 1915, el 31 de desembre de 1915. A Castillazuelo, un poblet de l'Aragó, molt a prop de Barbastre, neix la Justa Verges Sallant. És un poblet agrícola i la família de la Justa es dedica a fer les feines del camp. Ella de jove també es dedica a això. Quan esclata la Guerra Civil, la Justa té 21 anys i de seguida se'n va cap a l'Hospital de Barbastre a oferir-se per aprendre a fer d'infermera. Allà la formen com a infermera i entra als serveis sanitaris de l'exèrcit republicà. Fa d'infermera durant la guerra i amb l'avenç de les tropes franquistes ha d'anar, doncs, ella i tots els ferits i tot l'altre personal sanitari, doncs, reculant, pujant cap al Pirineu català i fins que acaba passant la frontera i s'exilien a França. Allà es pot reunir amb gran part de la seva família, que també ha pogut fugir, tots menys un germà, en Pedro, que era un militar anarquista que va ser empresonat a les presons franquistes i va acabar morint de malaltia a les presons, primer a Barbastre i després a Toledo. Allà la Justa amb la família, després part de la família torna, ella es queda allà amb un germà i viu a Châteauneuf-sur-Loire. Mira que ho he entrenat, però és que això no és. Sí, el Castellnou sobre el Loira, diguem així. Viu allà i treballa en una serradora com els altres exiliats republicans, una indústria que treballava la fusta. Tornem a l'any 1915, també al desembre, però 2 setmanes abans del naixement de la Justa, aquí a Girona, a la carretera que porta cap a Santa Eugènia, en una casa, neix en Narcís Letxa i Font. La seva mare era de Moners, això Antoni ens ho explicava. La mare d'Antoni era de Moners, el pare era de Terol, era un ferroviari que estava visquent aquí a Girona, doncs neix en Narcís Letxa, aquí a Girona, estudia el magisteri i quan esclata la Guerra Civil, ell també té 21 anys, com la Justa, i se'n va a Barcelona a formar-se com a militar. Llavors entra a l'exèrcit regular de la República en el cos de l'artilleria antiaèria. El destinen a Barcelona primer, després també està a Belchite, a l'Ebre, a diferents llocs, i amb la caiguda del front de l'Ebre, doncs la seva divisió s'encarrega de cobrir la retirada. I es van retirant, passen per Barcelona, segueixen pujant, passen per Girona, on en Narcís s'acomiada dels seus pares,
continuen fins a Figueres, acaben de pujar fins a Portbou, protegint totes les riuades de refugiats que fugen, i els trens allà a Portbou, i acaba creuant la frontera al febrer del 39, els hi fan deixar tot el material militar, i acaba creuant la frontera i allà ell comença el seu periple per camps de concentració i batallons de treballadors, passant gana, passant fred. El llibre ho explica molt bé, tot el que ha de viure en Narcís, fins que, clar, llavors esclata la Segona Guerra Mundial, l'exèrcit francès també queda tot, perquè el reclutaven en batallons de treballadors per treballar, llavors ell, amb la desfeta de l'exèrcit francès, acaba treballant en una granja en la zona ocupada per als alemanys. I la granja està en un poble que es diu Féroles, que està molt a prop de Châteauneuf-sur-Loire, molt a propet. I els republicans, els exiliats republicans d'allà, doncs quan podien es trobaven, es reunien, i va ser en aquestes trobades que la Justa i en Narcís es van conèixer. Es van enamorar, es van casar i l'any 1943, el 14 de febrer de 1943, va néixer Antoni Fletxa i Bertes. I al cap de 3 anys va néixer la seva germana, la Teresa. D'aquells anys, abans de la tornada a Catalunya, que van tornar el 1948, quan Antoni tenia 5 anys, són les fotos que veureu en el vídeo. La música ja us he explicat, el vals es diu Tendrès, que és el que va fer en Narcís Fletxa, perquè en Narcís això també està molt bé, ell tenia un violí, tocava el violí i van fer una petita orquestra que es dedicava a tocar balls i festes per complementar els ingressos econòmics familiars. Es veu en alguna foto també la petita orquestra. I doncs ja està, més o menys era això el que us volia dir. Això. Hi ha moltes anècdotes d'aquests anys d'Antoni allà, aquí ja es recullen també, jo ja no m'allargaré més, però clar, està clar que aquests seus orígens i totes aquestes històries i les imatges que ell recordava, només hi va viure de 5 anys de la seva vida allà, llavors ja van poder tornar cap aquí, doncs l'han marcat, van marcar la seva personalitat, aquest esperit de lluita que sempre va tenir fins al final i les seves opcions de vida. Per això és molt bonic veure aquest vídeo. Gràcies.
Doncs ara us presento breument els ponents. Primer de tot parlarà l'Ester Costa Rita. Un moment que ja l'hem liat. No hem ni començat, no? L'Ester Costa, que és sindicalista, nascuda a l'abril de 1960 a Girona. Va treballar 6 anys a l'INS i la resta de la seva vida laboral l'ha fet a l'àrea de Relacions Laborals del Departament de Treball, primer del SOC, on està actualment, a la seu de la Generalitat a Girona. Des de principis dels anys 90 és delegada sindical electa per la IAC-CATAC, és membre de la permanent del sindicat i delegada sindical territorial de prevenció de riscos laborals. És des de fa anys la coordinadora territorial de la IAC a Girona i n'és la representant. Ha sigut regidora de la CUP a l'Ajuntament de Girona del 2015 al 2019. Després parlarà en Jordi Navarro, nascut a Girona el 1971. Ell és treballador municipal, llicenciat en Geografia per l'UDG, militant ecologista i independentista. Fou un dels membres fundadors de la CUP a Girona i regidor per la CUP a l'Ajuntament de Girona del 2011 al 2015. És soci del Casal al Forn, de l'Ateneu 24 de juny i de l'Associació de Naturalistes de Girona. Ha publicat un assaig sobre ecologia i 2 novel·les. Actualment milita a l'Intersindical i és delegat sindical. Després parlarà en Pere Reixa, un dels autors del llibre. En Pere és nascut a Barcelona el 1971, és un dels fills d'Antoni, té estudis de geografia i professionalment es dedica a la gestió de projectes de sistemes informàtics en l'àmbit sanitari. A la dècada dels 80 va començar a militar a l'esquerra independentista, formant part de l'assemblea local del barri barceloní d'Horta de l'MDT. Més endavant va militar a la CUP de la Floresta, lloc on viu des del 1999. Participa activament en el teixit sociocultural i associatiu forestal. En Ramon Piqué, l'altre autor del llibre, és nascut a Montcada i Reixac el 1961. Ell és llicenciat en Història i doctor en Traducció i Interpretació. Ha estat docent i investigador a la Universitat Autònoma de Barcelona. La seva trajectòria política va iniciar a finals dels anys 70 i des d'aleshores ha militat en diverses organitzacions d'esquerres independentistes, al Passant Provisional, a IPC, a l'MDT i a la CUP. Arran d'aquest compromís, va ser detingut l'any 1992 en el marc de l'Operació Berton. És membre de l'associació Memòria contra la Tortura i de plataformes i entitats veïnals de la Floresta, on resideix actualment. I finalment parlarà en Dani Cornellà, de Trell, nascut a Girona el 1978, és diplomat en Educació Social i llicenciat en Psicopedagogia. La seva trajectòria política va començar a les GIR fins que es van fusionar amb Maulets. És un dels impulsors del casal independentista al Forn de Girona i de la creació de la CUP a Girona. Més endavant va ser un dels impulsors de la CUP a Celrà, on va obtenir l'alcaldia el 2011. I en va ser l'alcalde fins al 2021, quan va deixar el càrrec al ser escollit diputat al Parlament de Catalunya. Actualment és diputat al Parlament de Catalunya i militant de la CUP i de Poble Lliure. Està afiliat a l'Intersindical i ell ha patit la repressió en desenes de causes, les més conegudes el cas Virolés, on va ser condemnat a pagar una multa, i el cas 21 raons, on va ser detingut acusat de tallar les vies de l'AVE durant el procés. Finalment no va ser encausat en aquest cas per falta de proves. És membre de moltes entitats culturals, geganter amb la colla de Celrà i fa pocs mesos ha estat un dels impulsors de la creació del casal independentista Guillem Agulló i Salvador a Celrà. Sigui que us passo la paraula. Bé, és la segona vegada que ens trobem per Antoni, aquí. L'Anna és l'Anna Pujolàs i estic molt contenta d'estar entremig d'en Jordi i l'Anna, que són els dos primers regidors de la CUP que va tenir l'Ajuntament de Girona. Per tant, ben acompanyada, Bé, jo parlaré, m'han dit que enfoqui el tema més aviat amb el tema sindical. Com ha dit l'Anna, porto molts anys militant i sent delegada sindical. Per qui no conegui la IAC, la Intersindical Alternativa de Catalunya, som una confederació sindical formada per el meu sindicat, IAC-CATAC, CATAC-CTS, que són els de sanitat,
la Federació de Treballadors de Catalunya i vostè que estés. I tot el que és els moviments socials els fem a través del que és l'AIAC, no? Per tant, jo no me'n recordo de quin any vaig conèixer Antoni, d'això fa moltíssims anys, però sí que vam començar-nos a trobar i normalment solíem ser, a part d'altra gent de l'esquerra independentista, quan ens reuníem l'AIAC, amb la COS, per qüestions de mobilitzacions, temes socials, solíem ser en Ramon Serna, de Catac de Teresa, i en Xavier Díaz d'Estés, jo mateixa, Dian Catac, a vegades en Joan Orri, també com a sindicat, que malauradament ja no està entre nosaltres, i altra gent. També venia gent de la CGT i gent de l'esquerra independentista, i intentant fer mobilitzacions per 50.000 temes, jo no els citaré, perquè era constant. El que buscava sempre Antoni era sumar, sempre, i facilitar, perquè com podeu imaginar, quan ens trobem tantes organitzacions diferents, malgrat podem ser d'esquerres, podem ser nosaltres un sindicat de classe, assembleari i tot el que tu vulguis, però no o no, sempre hi ha discrepàncies i diferències. Però Antoni sempre anava a buscar l'equilibri, i si aquella reunió havia de durar 3 vegades més, doncs durava 3 vegades més, fins que aconseguiríem arribar a un consens. Vam començar fent mobilitzacions el 1 de maig, perquè el 1 de maig que es feia a Girona, el rumb que havia agafat no ens acabava de fer el pes a uns quants, i va ser com vam començar la CGT, la IAC, la COS, l'esquerra independentista, fent una concentració a Girona fora de les altres convocatòries. La veritat és que al principi érem plegats, aquesta és la realitat. Bé, la cosa va evolucionar i en aquest moment aquesta manifestació es fa a la tarda i Déu-n'hi-do el seguiment que arriba a tenir. Hi ha 50.000 casuístiques, vam començar que si érem la CGT com a sindicat, perquè normalment el 1 de maig qui ho convoca sol ser els sindicats, la CGT més endavant va marxar, però la resta vam continuar i vam intentar celebrar el nostre 1 de maig per pocs que fossin. No sé si tu te'n recordes, Jordi. Toni venia per la COS, hi havia també en Jordi també per la COS i nosaltres per la IAC i més gent. A partir d'aquí vam començar a trobar-nos amb altres mobilitzacions. A més, quan va arribar l'època del 8-9, que va començar aquella crisi tan potent, evidentment les mobilitzacions es va constituir la xarxa de drets socials, etc. Hi havia moltíssimes mobilitzacions. Antoni no fallava. Però és que no només es limitava amb temes laborals, sindicals, tal. També, no sé si hi ha gaire gent aquí que se'n recordarà, però hi va haver es va organitzar un grup de treball, un grup de gent per protestar per les deficiències del transport públic amb el tren. No sé si us en recordeu, doncs també ens hi vam afegir tots. I em recordo una vegada que es va fer una protesta, però vam dir no pot ser una protesta hipotejar tampoc els treballadors del tren. El que van fer va ser una protesta sortint aviat de Girona en direcció Barcelona, van venir els de Cal Aliu portant-nos a botifarres i portant-nos a embotit i pa amb tomata que ja duien preparat, etc. I van invitar també els revisors i tota la gent que corria del tren. És a dir, que de mobilitzacions n'hi havia constància, Antoni era sempre. També, més endavant, també es va començar a parlar que si l'ANC, que es donava a conèixer, que buscaven gent, i va ser quan Antoni ens va proposar a l'AIAC formar part de la sectorial de treballadors i treballadores per la independència de l'ANC, i efectivament allà ens vam trobar, també hi havia gent de comissions, hi havia la Dolors Bassa d'UGT, i nosaltres, hi havia Antoni, algun representant d'Esquerra Republicana, hi havia diverses persones independentistes que a més volíem millorar el món laboral quan siguéssim independents. I sí, vàrem fer un document molt potent, era la sectorial de treballadors i treballadores per la independència, i aquell document ja us podeu imaginar que tan ben parit i tan potent que era,
que no va faltar gaire temps que sortís la sectorial de l'ANC de l'empresa, dels empresaris, que se'l volien carregar, però nosaltres no vam tocar ni una coma. Només espero que algun dia que puguem aplicar aquest document, hores d'ara encara molt vigent, i ja sé que és una mica utopia, però espero que algun dia això tiri endavant, no? I bé, d'anècdotes en podríem explicar moltes, Antoni no fallava mai. Jo me'n recordo, per exemple, que quan vàrem venir a treballar a la seu de la Generalitat aquí a Girona, el que era abans l'antic hospital de Santa Caterina, era l'any 2010 i era en plena crisi. A banda d'això, també el sector del funcionariat va patir, sobretot els interins, però els funcionaris també, unes retallades molt potents. Nosaltres vàrem fer una tancada als delegats sindicals a la seu de la Generalitat, que ja dic, ho vàrem ocupar el 10, doncs això hauria de ser el mateix 2010 a l'hivern. Si vàrem venir al juny o juliol, doncs hauria de ser l'hivern. I vàrem dormir aquella nit a la seu, allà on hi ha l'oficina d'atenció ciutadana, ens vam treure la calefacció, vam haver de dormir a terra, ens vam pelar de fred, i a més, aquella nit va nevar. Mireu que neva poc a Girona, doncs aquella nit va nevar. Bé, l'endemà, i a més ens van tancar dintre, ens van dir, si no sortiu a tal hora, quedareu tancats a dins. Vam dir, no, nosaltres passam la nit aquí. Efectivament, vam passar la nit aquí, els companys de Barcelona, Tarragona, Lleida, aquestes tancades van ser a Catalunya per protestar contra les retallades, i a més les retallades socials, que també ens afecten com a treballadors. Vull dir que les retallades van ser molt potents. Doncs l'endemà al matí, tan bon punt, quan van obrir, perquè van haver d'obrir per força la seu perquè entrés al públic, el primer que va entrar a donar-nos suport i a veure'ns va ser Antoni. Aquestes coses no s'obliden. Ell hi era sempre. I a banda que li agradava, a part que entenia de tot, que aprofundia en tot, que quan ell es posava al seu punt de vista, te'l raonava de tal manera que al final li acabaves dient a mi, i no te li raó, perquè evidentment no parlava per parlar, sinó que ho havia rumiat, ho havia pensat, ho havia analitzat, i a més l'experiència que tenia en tot, això també. I bé, nosaltres me recordo moltes vegades que sortint, perquè a mesura que anava passant molts anys i anàvem treballant, hi havia més complicitats i al final et fas amic. I moltes vegades sortíem d'una reunió de lo que fos, de treballadors i treballadors per la independència o muntant el 1 de maig, tal i fa. Solíem acabar al final anant a fer la cervesa perquè havíem fet curt de debatre, havíem de continuar debatent. I bé, jo... però és igual. Vull dir que d'anècdotes en podria explicar moltes, el que passa que hi ha més persones que han de parlar, però sobretot jo l'he vist sempre com una persona de consens, que sabia escoltar, que raonava les coses, que no et deixava mai per menys, que respectava l'opinió de tothom i amb qui podies parlar de tot, perquè era un pou de saviesa, i que a més anava fent amics per all. També algú també li duia la contrària, però sabia perdonar, perquè jo també havia vist situacions, doncs perquè fan les mogudes, les mobilitzacions i tot plegat, doncs a vegades porta a tenir diferències, però aquestes diferències ell, si li sabien greu, se les tragava, se les menjava. Mai tenia una resposta valenta en relació a qui potser no se li havia dirigit de la manera que calia. I aquesta és la persona, per això estem aquí, tots els que estem aquí, això està ple, no és gratuït, és per algun motiu i és perquè era Antoni. I moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Esther. Gràcies, Anna, i gràcies autors del llibre. I gràcies, família, per haver recolzat aquest projecte. No sé, per part meva, voldria dir un parell o tres de coses. Haig de dir que, Esther, ara que has dit això, m'ha fet molta gràcia, això dels debats. Fa anys que Antoni ens va deixar, però encara a hores d'ara
Jo encara estic pensant en debats i discussions que teníem, i a vegades encara allò parlant sol pensant, encara discuteixo coses amb Antoni, perquè el gruix intel·lectual, la potència de la seva capacitat de raonar i d'enraonar i d'arribar a conclusions era enorme, no podia deixar indiferent, almenys a mi em va impressionar molt. Jo voldria fer un petit recull una mica de les qualitats humanes, intel·lectuals, polítiques, ètiques que sintetitzava Antoni Lecha. Jo quan el vaig conèixer la primera vegada, per cortesia d'en Dani Cornellà, era més o menys fa uns 20 anys, el 2001-2002 aproximadament, i a mi aleshores ja em va impressionar. Però a mesura que anava passant el temps i ens anàvem implicant més en projectes i en idees i en espais de construcció comuna, doncs a mi aquella persona no em deixava indiferent. Les seves qualitats humanes, doncs, tots amb el temps les vam anar coneixent des de diversos espais, però a mi personalment em va impressionar molt que fos una persona tan generosa, oberta, respectuosa, culta, sàvia. No era, diguéssim, un intel·lectual, allò acadèmic, en el sentit acadèmic o ortodox del tema. Era una persona sàvia, una persona que tenia molta formació i que en el dia a dia exercitava i posava a la pràctica aquesta formació, i era realment impressionant. Però a més de totes aquestes qualitats, tenia una dimensió humana doncs, que era proper, era entranyable, i era amic, era pare, era fill, era germà, era avi, eren moltes coses, no? I, ostres, en el dia a dia, combinat amb les seves qualitats polítiques, doncs tot plegat feia un còctel que no deixava ningú indiferent. En el terreny de les qualitats polítiques, a mi encara a hores d'ara m'impressiona molt la seva capacitat per analitzar la realitat, per analitzar les conjuntures, i fer-ho a vegades d'una manera molt ràpida i sorprenent, treia unes conclusions increïbles. Analitzava la realitat, analitzava les conjuntures i a partir d'aquí articulava comportaments, articulava idees, engrescava el conjunt de l'auditori, el conjunt de les persones que l'envoltaven, els militants i les militants. I jo això personalment ho trobava molt i molt impressionant, no? Totes aquestes qualitats humanes i polítiques se sintetitzaven des del nostre àmbit, que era un àmbit de militància política, doncs en què era un excel·lent company, era un patriota de pedra picada, però a més amb arguments, amb idees, amb capacitat de persuasió i de convenciment. Era un camarada, no? Projectava tots aquests valors i totes aquestes idees i d'una forma senzilla, sense grandiloqüència, sense prepotència. A mi potser una cosa que ara vist amb la distància, no? Aleshores, no hi havia tants cabells blancs com ara, eren més joves. Esclar, ell era més gran que nosaltres quan vam començar a militar i coincidíem en un espai persones d'edats molt diverses, de trajectòries molt i molt diverses, i esclar, amb gent que tenia 20 i pocs anys, 30 anys, i que teníem ganes de transformar el món i que teníem pressa per fer la revolució, que volíem la independència i que volíem tot ja, doncs allà al mig estava ell, amb la seva parsimònia, amb els seus discursos ponderats, amb les seves lectures i les seves, a veure, quin terme puc trobar? Les seves, diguéssim, lliçons de la vida, perquè explicava moltes coses. I mica en mica nosaltres anàvem veient que érem davant d'un referent en molts sentits, no? Clar, la combinació de tot plegat era molt curiosa. A mi una de les coses que potser més m'impressiona de la seva praxi i del que recordo d'ell era que era una persona extremadament respectuosa, molt respectuosa. I esclar, quan s'és jove, a vegades, els joves són una mica més bèsties, no? Potser no són tan respectuosos, són més impulsius, hi ha de tot, evidentment, no? Però sí que és veritat que en l'etapa juvenil les persones són llançades, són, tempestuoses. Doncs ell tenia la capacitat de relligar tot allò. I, ostres, jo en aquest sentit en tinc un gran record, no? Clar, quan nosaltres el vam conèixer a Girona, ja hi havia gent que potser el coneixia, d'altres espais, d'altres èpoques de la vida, nosaltres el coneixíem de la militància en el casal independentista, amb moltes campanyes, com tu has explicat, i en el nucli que d'una manera o una altra de l'esquerra independentista que va acabar creant el casal independentista del Forn i que va crear el nucli de la CUP. El vam conèixer en aquest àmbit i, esclar, aquí també una cosa que a mi em va impressionar molt, que era que a part de totes aquestes qualitats que són moltíssimes, doncs és que tenia una curiositat infinita. No es conformava mai, sempre volia més, saber més i més i més, mai s'aturava.
I això, aquesta capacitat, aquestes ganes d'aprendre coses i de descobrir coses noves, s'acabava traduint en un entusiasme innat. No sé, jo, si més no era la sensació que tenia i que pel pas del temps encara ho he anat comprovant més, no? Aquest entusiasme innat, en els temps que corren actualment, de desorientació i de pessimismes i de derrotismes, en el seu vocabulari això no existia. Escolta'm, hem de llegir i interpretar la realitat. Quina és la realitat? Doncs la realitat és la que és, no la que nosaltres voldríem que fos, és la que és. I hem de treballar, això eren coses que ens deia ella, i hem de treballar per transformar-la. I per transformar-la no hem de ser sectaris, no hem de ser lliçonadors, lliçonadores, sectàries, hem de ser oberts de mires, hem de tenir capacitat d'integrar-nos a diverses lluites, era un militant, com ho has dit, molt polièdric, militàncies múltiples, i sempre amb un tarannà dialogant, amb un tarannà de construir. Clar, a veure, ja coneixem molts, no? La trajectòria de l'independentisme, la trajectòria de les esquerres, som una mica especialistes en posar els accents en les comes, en allò que ens separen, les coses més absurdes i més ridícules. Doncs Antoni tenia capacitat d'intentar superar això, com a mínim d'intentar-ho. I això, doncs, bueno, és una praxi política que en aquell moment a nosaltres ens va ajudar molt i que vam aprendre moltíssimes coses d'ells. I que des del meu punt de vista és una cosa doncs, que avui dia això seria molt útil, no? Jo no em voldria allargar gaire més, només ressaltar també que a nivell de qualitats polítiques, humanes, tenia un gran coneixement de la història internacional, de la història nacional, dels països catalans i de la història local. Totes les anècdotes que ens explicava dels focs de la Bisbal, de la Isabel Vilà, que ningú deia aleshores. Ell insistia molt, heu de conèixer la història local, perquè la història local també és una història universal. I esclar, mentre t'explicava això, recordo a vegades encartellant, doncs jo què sé, t'explicava la història, tota la història de la Unió Soviètica. O era capaç de comentar-te que havia llegit la biografia de Ho Chi Minh, de Mao, que s'havia llegit les obres de Spinoza, de Sartre. Era imparable, era increïble, no s'aturava mai. Jo això ho trobo doncs, molt interessant. Però és que a més de tot això, també recordo d'una faceta d'ell, que segur que molts i moltes estareu d'acord, és que era una persona divertida. Explicava anècdotes, feia gràcia, reia, transmetia una certa alegria, que això, en el món de la militància, és una cosa que a vegades trobem a faltar, no? Semblem una mica una colla de... A vegades, no tothom, evidentment, no? Però va bé posar-hi una mica d'alegria, no? La lluita no és fàcil, la lluita és dura, hi ha repressió, l'estat espanyol i l'estat francès no s'aturen, no s'aturaran mai. Davant d'això, com que sabem que és dur, doncs anem a passar una mica, no? Una mica divertit, no? Bueno, només voldria comentar una cosa, i amb això ja he acabat, que vol parlar. Jo, Antoni, no recordo l'última vegada que vaig veure'l i vaig parlar amb ell. El 2013, ens va deixar el 2013, però sí que recordo l'última conversa que vaig tenir amb ell. No oblidaré mai, ho he explicat moltes vegades. Vaig tenir una conversa telefònica amb ell, que va ser uns 3 dies abans de deixar-nos, i va ser una conversa, jo no sé si va ser una premonició o què, però va ser una conversa molt profunda, política. Eren els inicis del procés, era el 2013, ja començaven manifestacions, hi havia ambientillo, i ell em va explicar que havia parlat amb gent de contactes i que semblava ser que de cap de les maneres Catalunya obtindria reconeixement internacional, que era l'esperança dels partits polítics de l'establishment independentista d'aleshores, que aconseguia reconeixement internacional i que per la via dels miracles i allò dels 18 mesos i tot fantàstic, tots aquí feliços, la independència, menjant anissos i tan fàcil. Ell em va explicar, això no passarà, no hi haurà reconeixement internacional i estarem nosaltres completament sols. Bueno, vam trigar uns anys a saber que això era així. Però a més, quan em va dir això, em va dir una altra cosa i bueno, però aquí no hem de parar. Nosaltres hem de seguir, és igual que estiguem sols, nosaltres a tirar milles. Endavant. I aquest és una mica el missatge que jo volia recuperar en termes polítics, a part de tota la dimensió humana, aquest missatge que quan el recordem a ell doncs segueix sent molt vigent. Aquí no s'ha acabat res. Ni desorientació, ni derrotismes, ni desànims, ni punyetes. La conjuntura és la que és dura, és veritat. Hi ha adversitats, però persones com Antoni i tants altres patriotes i camarades ens han demostrat que tenim tota la vida per lluitar.
i que nosaltres hem de llegar hem de deixar un llegat a les generacions que vinguin. Tu ens has passat, no? Has parlat d'altres generacions. Les generacions que vinguin han de saber que les generacions actuals han continuat una lluita que ve de molt lluny. I Antoni en aquesta lluita era un exponent bestial, una referència infinita. Ja per acabar m'agradaria llegir-vos un breu poema, si és que el trobo, perquè ara que aquests dies se n'ha parlat molt, i només en llegiré un fragment, perquè és molt llarg, però segur que tots i totes, o molts de vosaltres, us sonarà. A mi em fa pensar molt en Antoni. Un poema d'en Vicent Andrés Estellers. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam, tindràs set, no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens, i tu sol estaràs despert. I tu sol estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir, et pariren per vetllar en la llarga nit del teu poble. Per favor, m'agradaria que expliquessis molt breument l'anècdota quan se us va congelar la cola. Sí, bueno, esclar, Antoni era un activista, com deia, no era un intel·lectual orgànic, una persona sàvia i polièdrica. Bueno, total, això, érem activistes. I ell ens ensenyava a ser activistes i una vegada, un mes de febrer, no sé quin coi de campanya, no me'n recordo, vam anar i ell en cartellà, que vam sortir del casal del Forn i vam anar per la zona de Jaume I, i feia una fred bestial. No nevava, però potser estava, no sé, 6 sota 0, feia molt de fred. I es va xerrant, perquè esclar, mentre anava xerrant te podia explicar, jo què sé, la història dels Balcans, 5 minuts. Bueno, doncs quan arribem al lloc, deixem els trastos a terra, traiem els cartells, hem de posar i pum. Dic, hòstia, Toni, però si la cola està dura com una pedra, s'ha congelat. I bueno, i allà com vam poder se'n vam sortir. Passava coses diverses. Molt bé. Bona vesprada a tothom. Estic molt content de veure tanta gent aquí per la presentació del llibre del meu pare. Jo us parlaré d'un parell de coses. Primer, us vendré el llibre, us explicaré el llibre, com s'ha arribat a fer i com està organitzat. I després també, ja s'estan fent moltes pinzellades del Toni, no? Com era, però també intentaré dir-vos alguna cosa. Antoni va morir el juny del 2013 i aquell mateix any ja es van fer uns homenatges aquí mateix a Girona i a Barcelona i es va escriure un opuscle, un llibret que va acompanyar aquests homenatges i aquest llibret ha sigut també l'embrió una mica d'aquest llibre, no? Que tenim avui aquí. Aquest llibret el vam fer en Lluís Sales, en Xavi Oca, l'Albert Botran, jo mateix i la portada la va fer el Jordi Borràs. Al cap d'un any d'aquests homenatges, edicions de 1979, l'editorial que ha fet el llibre, em va dir, parlem de la tardor del 2014, si volia escriure la biografia del meu pare. Jo vaig dir sí, i tant, només faltaria. Llavors vaig descobrir una cosa, perquè fins aquell moment jo no havia escrit res, i vaig descobrir que escriure un llibre no és fàcil. Si és la biografia d'algú que ja no hi és, encara és més difícil, i si és del teu pare ja és... Llavors, no el vaig escriure, o sigui, vaig intentar-ho, no vaig poder acabar-lo de fer. Fins anys després, un bon amic, Ramon Piqué, em va dir, en paraules textuals, diu, quan em jubili, t'ajudaré a escriure el llibre del teu pare. I es va jubilar. Es va jubilar el juliol del 2022 i a la tardor ens hi posàvem i hem estat un any i escaig escrivint el llibre i si està aquí, jo, és gràcies al Ramon, sens dubte, no? Perquè en Ramon va portar seguretat, criteri, experiència, coneixement i molta feina feta, no? Amb el llibre ja ha començat, també hi ha hagut uns altres puntals en aquest llibre, que ha sigut part de la família,
que ens han ajudat a rememorar moments, els hem estat entrevistant moltes vegades, demanant-los que ens validessin certes coses. Parlo de la meva mare, la Montserrat Benet, la meva companya, la Susana Descalç, la meva germana, la Maria Letxa, i els meus oncles, en Carles Castellanos i la Teresa Letxa. Doncs van ser molt importants també per poder tirar el llibre endavant. Llavors, tots els capítols també ens hem basat en entrevistes profundes amb molta gent que ens ha estat ajudant, de totes les èpoques, perquè ja, com m'han estat explicant, no? Comença ben lluny fins a la seva mort. Els nombro també perquè jo crec que és important. Parlo d'en Quim Boix, company del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona als anys 60, d'en Carles Prieto i en Pep Martínez, que van ser companys de lluites veïnals i de militàncies a bandera roja, dels primers partits que va militar Antoni. El primer, en Carles Prieto, també va ser del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Facultat d'Enginyeria. La Pilar Cant i en Jaume Carbonell, de la militància veïnal del Carmel, al barri del Carmel, on vam néixer ma germana i jo també. En Jaume Oliveres, en Quim Roig, en Xavi Oca, en Quiru Castanyer, en Dani Cornellà i en Lluís Sales, companys de militància independentista, que també ens han ajudat molt a escriure el llibre, i la Txaro Borda i en Jordi Screen, que els vam entrevistar per tota la part laboral, tota de la feina que va fer Antoni. I nombrar-vos també que vam demanar uns escrits a diferents persones que el van conèixer i que vam compartir amb el Toni i estan recollides al final del llibre i són prou interessants. El llibre hem intentat que no sigui només una biografia d'una persona, sinó que vagi acompanyada de tota la història, com ens comentava l'Anna, no? Hem intentat contextualitzar tots aquests espais on Antoni va militar i va participar. El llibre, a part del capítol aquest de les veus sobre el Toni, que us he comentat dels textos que hi ha al final, està dividit en 5 capítols: el de la guerra, del 36, l'exili i el retorn. És un capítol que ens ha tocat buscar-hi molta informació i també gràcies al Pere Castellanos, el meu cosí, que va fer uns vídeos fantàstics als meus avis per un treball de la universitat, que és historiador també, que ens han servit de molt també per poder fer aquest capítol. Després del segon capítol són els primers anys de compromís i de lluita, on Antoni, ja tornat a Barcelona, al barri de Sant Andreu, va començar a participar en diferents lluites socials, a la universitat, amb el Sindicat Democràtic d'Estudiants, a les primeres militàncies a partits comunistes, abans de bandera roja inclús, i aquest llibre recull això encara, lògicament, amb el Franco viu, o sigui, eren lluites antifranquistes totes. El segon capítol ja ens parla de les lluites veïnals del Carmel, on el Toni va participar a l'Associació de Veïns, a la creació de l'Associació de Veïns del Carmel, a principis dels anys 70, encara a l'època del Franco. Barraques, autobusos tan famosos que són ara, per una pel·lícula que hi ha de Torre Baró, del 47. Al Carmel també es van segrestar autobusos, educació, es va tractar moltes coses des de l'Associació de Veïns, en la qual va participar també la meva mare, en aquesta associació. I els 2 últims capítols són els capítols que parlen de la militància, de l'independentisme revolucionari del Toni, des del seu pas a principis dels 80 de bandera roja a nacionalistes d'esquerra, primera transició, fins a l'eclosió de la CUP aquí a Girona i els primers regidors de la ciutat que aquí estan representats. Doncs això és una mica el llibre, no? Llavors ara ja us faig aquesta pinzellada, jo potser una mica més enllà de la política també que puc tindre, no? Jo com a fill, lògicament, tinc records del meu pare, però escriure aquest llibre me'ls ha fet retornar i m'ha fet tindre una visió més completa d'ell. He conegut moltes altres coses i m'ha fet anar, com em cola, anar enganxant moltes coses que han fet una imatge ben completa. Jo crec que Antoni era una persona intel·ligent, sociable, alegre, generosa, d'ideals ferms, rebel i coherent. Era inquiet, sense ulleres, era inquiet, sempre amb la necessitat d'aprendre coses noves i gaudia molt compartint-les, compartint tot el que sabia, ell ho gaudia moltíssim.
tenia un tarannà molt pedagògic, a més, a l'hora d'explicar tot això, cosa que facilitava molt la comprensió i el debat que podies tindre amb ell, no? I com a bon enginyer, perquè era enginyer, sempre buscava solucions a qualsevol problema que se li posés per davant. I després d'escriure aquest llibre, una de les coses que m'ha quedat més clares és que aquests trets que tenia ell els exercia en totes les facetes de la seva vida, des de la part familiar, a la feina, a la política, no? I en qualsevol dels espais on participava. No? I doncs, per acabar també un parell d'exemples perquè il·lustrin una mica això. No? A nivell familiar, com podeu comprendre, aquest tipus de militància generava absències. A casa no hi era sempre. Més no tenia cotxe i sempre tenia que anar amunt i avall amb ell. Trigava més, sempre trigava més. I feia tard. Perdia el tren. Però tot i això, crec que, parlo en nom de tota la família, sí que nosaltres el teníem molt present. Ell igualment, el seu rol de company, de pare, d'avi, el tenia molt interioritzat. I nosaltres el gaudíem i hem tingut aquesta gran sort, no?, de tindre'l com a pare. No? Hi ha un dels textos aquests de les veus sobre el Toni que està escrit per les seves 3 netes i el seu net, que crec que il·lustra bastant bé això que us dic ara. Us recomano molt que el llegiu. I l'últim exemple és en l'entorn laboral. En Toni va treballar a diferents llocs, però on va treballar més anys va ser a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona. I crec que allà és on en Toni va poder, a nivell laboral també, desenvolupar tots aquests trets que estem comentant. O sigui, va deixar molta marca, no? O sigui, hi van crear, perquè va ser un institut que es va crear als anys 80 i ell va ser quan va entrar, i van crear aquests serveis a les persones amb discapacitat i conjuntament amb les seves companyes van crear uns serveis de molta qualitat i de molta justícia. I allà li reconeixen fins al punt que anys després de la seva mort van en una sala, igual que aquí que està aquest espai dedicat, en una sala de l'Ajuntament de Barcelona es diu Sala Toni Letxa. I és una sala que a més té un... Ara sí que em posem les ulleres. És una sala que té, a part de dir Sala Toni Letxa, diu en record d'una persona profundament compromesa amb els drets i la plena inclusió de les persones amb discapacitat. Gràcies. Gràcies. Bé, bona tarda. Jo haig de dir que fent aquest llibre he gaudit molt. És veritat que amb el Pere ja fa anys, molts anys que ens coneixem i tenim una connexió especial i treballant en molts temes de barri allà a la Floresta i que òbviament sempre ho hem trobat fàcil. Gairebé de vegades amb poques paraules però no d'acord. I això què vol dir? Que també a l'hora de fer el llibre també ha estat així. El Toni, la gent, la major part de vosaltres l'heu conegut, el vau conèixer i sabeu que no era una persona que deixés molts textos escrits. Quan dic això vull dir no és que no escrivís, evidentment escrivia i tot participava de la Consell de Redacció de la Veu de la Terra, també elaborant ponències, articles, però no es podia d'aquest perfil de militant que contínuament feia articles. Què vull dir amb això? Que a l'hora de fer la història d'algú, la biografia d'algú, doncs una de les fonts que vaig buscar ràpidament és a veure què ha deixat escrit. I resulta que no tenim tanta informació com ens hagués agradat. Ara bé, hi havia molta gent que l'havia conegut. Això vol dir que la font principal que ens ha estat especialment útil a l'hora d'elaborar la biografia del Toni estan les entrevistes que el Pere ha anat parlant. I en aquestes entrevistes hi ha coses que pràcticament les deia tothom. Crec que aquí el Jordi també, o l'Ester, que també ha fet alguna referència, que era una persona amb una gran capacitat de crear consensos. Però, quan dic això,
encara diré i una mica més. Jo vull recordar que després de l'operació Garzón l'any 93-94 es va crear una comissió de portaveus d'encausades i encausats independentistes, que també hi havia entre encausats i empresonats exiliats 60-70, amb la idea, amb la voluntat, amb l'objectiu de buscar una solució política a l'existència de persones represaliades. Estem parlant l'any 93-94. Si ens ubiquem al temps, semblava que l'independentisme estava en una fase molt diferent de la que ara estem coneixent. Una gent fins i tot com la travessia del desert. Segurament és una manera d'explicar-ho, però il·lustra una mica en quin moment ens trobàvem. Aquesta comissió, amb aquest objectiu, va haver de bregar molt per evitar totes les pressions polítiques que va haver perquè fossin sortides individuals a la situació dels presos i encausats. Recordo quan ho explicaven la gent que reunien amb la contrapart del govern, en Martí Llusmet, per exemple, que era el responsable per part del govern espanyol, la seva insistència en que la solució a l'essència de presos i encausats havia de ser acollir-se a la generalització. Això no ha passat mai. Però les pressions hi eren, i moltes. I el Toni formava part d'aquesta comissió de portaveus, d'altres persones. Evidentment, un dels reptes que va haver d'assumir la comissió, i ell va tenir un paper importantíssim, és fer que totes les persones encausades arribessin a acceptar que la solució havia de ser col·lectiva. El treball per consensuar això va ser ingent, com podeu imaginar, i en part la feina del paper, la mà del Toni, s'ha de reivindicar en aquest sentit. No és gratuït, ho expliquem en el llibre, però que justament es reculli el document que es va acordar a nivell de l'anàlisi política i les conclusions a les quals s'arribava com a comissió de portaveus. Altament recomanable com a document. El vam també recollir perquè tampoc existia enlloc aquest document. És una oportunitat també per compartir-lo. Era tal la capacitat d'arribar a consensos, però tal, que en situacions inimaginables el Toni se n'en sortia. Jo no sé si algú de vosaltres, miro per allà perquè penso que gent que poder per aquí, abans del 92, no sé si era el 88 o 89, es va fer una excursió, un autocar de joves independentistes, i parlo de joves independentistes perquè eren joves independentistes, al Calameco, a visitar els presos. No era visitar, evidentment no podíem entrar, però es tractava d'anar fins a la porta, fer uns petards, una manifestació, cridar perquè ens sentissin. Al Calameco, quan tu arribes a la presó, doncs hi ha com mig quilòmetre abans, que és una carretera isolada, des del Calà fins al centre penitenciari, fins a la presó. Evidentment, abans d'arribar a la presó ja ens esperava la Guàrdia Civil. Evidentment, a l'autocar, i va dir que baixa el responsable, i evidentment va baixar el Toni, el que feia més cara de responsable, i allà l'oficial de la Guàrdia Civil va començar que no podien passar. I en això que comencen a caminar tots dos, el Toni i l'oficial de la Guàrdia Civil, que va endavant. El Toni anava amb les mans al darrere, com sempre anava caminant, però estava pensant. I anaven caminant tots dos, com si es conessin de tota la vida. I anaven, i tornaven des de nosaltres de l'autocar, no ens deixaran passar, que està passant, que li estan fent. I al cap d'una estona, que a nosaltres ens va semblar molt llarga, devien passar 15 minuts, ve el Toni i diu, ei, que podem passar. I ens vam acostar fins a la presó, vam fer els petards, vam fer l'escrit. És a dir, jo crec que cap de nosaltres hagués tingut aquesta capacitat d'arribar a un pacte amb l'oficial de la Guàrdia Civil. Ell ho va fer. A mi és d'aquelles coses que m'ha impactat, ho expliquem perquè il·lustra molt bé aquesta capacitat que tenia el Toni. Bé, el Toni, cap a finals dels 60, del 69, el Toni i la Montserrat Benet es van casar i van decidir anar a viure al barri del Carmel de Barcelona. El Pere ja n'ha fet referència. I se n'hi estan també una dècada vivint allà, fins que van cap a Sant Andreu de Palomar. El Carmel és un barri popular de Barcelona, era un dels barris que als seus inicis havia estat un barri de segones residències, de gent benestant de la ciutat, i que a mitjans del segle XX
el barri va creixent a partir dels moviments migratoris, sobretot provenint d'Andalusia i d'Extremadura, principalment. Per tant, era un barri que va créixer sense cap mena de planificació urbanística i les veïnes i veïns s'ho van haver de lluitar tot. Res es va venir donant d'ofici per part de l'Ajuntament. No he fet referència abans, ni escoles, transports, salut, nuclis de barraques, han estat fins bastants anys encara per dignificar aquella zona. Aquest any on ja la Montserrat i el Toni participen de la fundació de l'Associació de Veïns del Carmel i participen i lideren també tots aquests moviments, juntament amb altres persones, per transformar i dignificar el barri del Carmel. Fins al punt que l'associació de veïns aquella, ara quan miràvem la documentació amb el Pere, hi ha coses que han cridat molt l'atenció. Hi havia vocalies, la vocalia de la dona, la vocalia de les barraques, hi havia una vocalia que es deia vocalia de qualitat de vida. És tota una declaració que implicava això. De fet, era una associació de veïns molt potent, molt poderosa. I van arribar a fer un programa popular del barri. Van elaborar, amb participació de les veïnes i veïns, un programa que nosaltres vam estar mirant i que em va fascinar per moltes raons, però hi ha una frase que ara compartiré amb vosaltres que deia que un ajuntament serà més democràtic en tant que sàpiga fer participar el veïnat en les decisions que l'afecten. Plena vigència, perquè no hem anat endavant, en molts casos hem anat endarrere. Això ho hem viscut amb el Pere al barri de la Floresta, allà on políticament s'ha mogut en un moment. El viatge cap a l'independentisme del Toni, nosaltres diem el viatge cap a l'independentisme perquè ens imaginem que podent en els seus orígens no era independentista, però jo una imaginació que no s'aguanta per enlloc. Segurament no devia ser, senzillament en aquell moment prioritzava el seu compromís amb altres partits polítics, com la seva bandera roja. Primer el PSUV, això és puny. Qualitat de vida. Sí, bandera roja, projecte d'esquerra, va anar a parar al MEN i posteriorment a l'MDT. I, clar, podeu imaginar, quan ell arriba al nacionalista de l'esquerra, en una de les entrevistes que hem fet ha sigut el Jaume Oliveres, que era un jove militant d'aquella època, i recordo d'una persona més gran que la major part de persones que hi havia allà, vestit d'una manera molt peculiar, i deixeu-me que ho comparteixi el que ens va explicar. És breu, però que il·lustra molt bé el que vull dir. Diu, en la seva intervenció, el Toni fa una intervenció a l'Assemblea de la Societat d'Esquerra, diu, el Toni es va presentar com a president de l'Associació de Veïns del Carmel, cosa que trencava amb l'esquema polític imperant, sobretot els més joves, que se sentien impactats pel seu discurs i pel to de les seves paraules. Una combinació de forma i de fons que no responia al perfil de militant teòric clàssic. Abans el Jordi parlava de l'unionisme del món i perdó. Cridava també l'atenció a la seva manera de vestir, sovint de color negre, que ressaltava el color morè de la seva cara. No sabien que el Carmel, el Toni, era conegut com el moro, pel color de la seva pell. És curiós perquè aquest impacte que va tenir amb els joves, aquests joves independentistes de la Societat d'Esquerra, de manera similar ens ho va explicar el Xavi Oca quan anys després es troben en una assemblea de l'MDT, en el qual explica el següent. Diu, el camarada Lecha va clavar una monumental esboncada política, que era una assemblea, això sí, amb un aquell to amable, sarcàstic i pedagògic, que sempre l'acompanyava, diu, a tot un sector que es negava a acceptar el desplegament tàctic o estratègic de la unitat popular i es mantenia en posicions maximalistes d'aparença ultraradical. I el Xavi Oca ens recordava
diu, les paraules que va emprar el Toni, diu, aquí els companys, aquí us ho podeu imaginar, aquí els companys estan protagonitzant la típica desviació trotskista que consisteix en no saber distingir entre la tàctica i l'estratègia. Llavors deia el Savió que veure les cares embadalides de tots aquells companys majoritàriament seguidors d'una estètica de combat amb qui d'altra banda, i en general, Antoni mantenia una fluida relació tan personal com militant, doncs mentre explicava en carinyo que es comportaven com una secta trotskista i veure la seva cara, la cara d'aquest jove esquiu no tenia preu. Bé, jo crec que em recordo que amb les entrevistes amb el Dan i amb el Lluís, i no sé si també, no amb aquestes paraules, però de vegades es venia aquesta imatge del Toni. Era un comunista convençut, era un comunista compromès amb la independència dels països catalans, però no era un comunista d'etiqueta. Tenia les eines d'anàlisi marxista que aplicava amb molt d'encert i molts el recordarem explicant-nos la importància de saber distingir justament entre tàctica i estratègia, justament per quedar-nos bloquejants en les contradiccions de la realitat. No? Provenia d'una cultura política apresa, com ja ho han anat comentant, de les lluites veïnals de l'any 70 del Carmel. Una cultura política que no abandonarà mai i que intentarà compartir amb els seus companys i companyes de militància. Això recordo quan, sembla que eres tu, Dani, o el Lluís, ara ja no sé qui m'ho explicava, quan us intentava explicar la importància de connectar amb les lluites veïnals també d'aquí de Girona, de Sant Narcís, de Santa Eugènia, de Riba-roja, o la gent de les de Bunyà. Però crec recordar que molts d'aquests barris ell no coneixia i que em sembla que tu l'havies d'acompanyar. No sé si estic dient, però coses d'aquelles que criden l'atenció de la vida del Toni. No era gens sectari, crec que ja algú ja ho ha comentat, i tenia una gran cintura política que el portava a sumar, un verb que pensa també de l'Anna, a causes comunes a persones que aparentment semblaven llunyanes. Tenia una gran capacitat de juxtaposicions i això ho il·lustra, per exemple, l'impuls que va fer de la creació del Fòrum Republicà de Girona, on justament que era un espai on intentava incorporar gent que venia d'altres tradicions polítiques i que no eren justament de l'independentisme en aquells moments. Després segurament no es trobaria en el mateix carrer. En l'àmbit polític no es deixava portar per les passions. I crec que quan explicaves la conversa telefònica, doncs ella era molt realista, però no vol dir que no fos una persona apassionada, ho era, i molt. Tenia una gran capacitat d'analitzar el moment polític i sabia que res passava per casualitat. Calia treballar perquè passin les coses. Era un mestre, i així ho han reconegut molts de les persones que m'han entrevistat, i el seu mestratge i el seu exemple de militància queda palès, com a mínim, en un dels capítols del llibre, que s'intitula justament Aquell militant de pedra picada. Va tenir un paper molt actiu en una assemblea de la MDT, la tercera, que va ser molt rellevant l'any 88, perquè es van fixar les bases programàtiques i organitzatives i de línia política del que havia de ser la Unitat Popular. El que avui és el projecte polític segurament més important de l'esquerra independentista i que ha de donar la sortida als anhels de justícia del nostre país com és la CUP. El Toni defensava que el procés de la Unitat Popular, com a procés d'autoorganització popular, havia de generar algunes de les estructures de contrapoder estable i perdurable. I ho reblava apuntant que la Unitat Popular no era una simple maniobra, sinó que passava a ser l'eix vertebrador d'un projecte polític de masses. Abans he dit que no era una persona que es deixava portar per la passió a l'organitzar la realitat, però en canvi ho era, i crec que, no sé si el Jordi ho ha comentat, les seves ganes de conèixer, d'aprendre, era un apassionat de l'urbanisme, de la història, de l'antropologia, de la sociologia, etc. I si us fixeu, a la cronologia del llibre, ja tinc l'oportunitat, comencem parlant de l'any 1871, perquè va ser l'any que va tenir lloc la Comuna de París, un dels episodis polítics que el Toni més reclamava com a propis de la classe treballadora. El primer gran
intent històric de bastir una alternativa democràtica i popular al capitalisme. I no és gratuït tampoc. Una de les dedicatòries d'un dels capítols estic dedicat a la Louise Michel, una de les lluitadores de la Comuna de París. Ja estic acabant, El Toni, abans he comentat que va viure al Carmel una dècada i va viure posteriorment a Sant Andreu del Palomar. Allà, a la dècada dels 70, coincidiria amb l'Eva Serra, amb el Blanca Serra, amb Josep de Clazán Serra, el Cala, evidentment la Teresa Leixa, evidentment, Carles Castellanos, el Roberto Castellanos, l'Enric Àngela. Si us fixeu, tots aquests noms em sonen perquè amb el temps, i d'això fa 60 anys, han estat grans referents de l'independentisme i de l'esquerra transformadora, l'independentisme de l'esquerra. Allà ja ells van començar a tirar endavant iniciatives que ja tenien un punt transformador. Van crear una acadèmia, que li deien l'Acadèmia Demos, per fer classes gratuïtes de batxillerat a joves del barri. Una acadèmia que les acadèmies privades van obligar a tancar, perquè evidentment era una competència deslleial. Moltes d'aquestes persones, anys després, tindran un paper rellevant, com he comentat, i moltes d'elles van conèixer també la repressió de l'Estat. I per acabar, ho vull dir una vegada més de veritat, hi ha una citació que hem posat, una cita al llibre del Frank Fanon, que m'agradaria compartir perquè jo quan la vam trobar parlava del Toni. Quan dic del Toni dic de tota aquesta generació de lluitadors i lluitadors. I diu, cada generació, dins d'una opacitat relativa, ha de descobrir la seva missió, complir-la o trair-la. Als països colonitzats, les generacions anteriors han resistit la tasca de l'erosió duta a terme pel colonialisme i alhora han preparat la maduració de les lluites actuals. Frank Fanon, el condemnat de la terra, que és un dels referents de l'anticolonialisme dels anys 60. Res més, moltes gràcies. Bona nit a tothom. Primer de tot, donar les gràcies a en Pere i en Ramon per l'edició, per la feina que han fet per aquest llibre i tota la gent que hi ha col·laborat, en Jordi. Bé, no m'allargaré massa perquè ja penso que han explicat moltíssimes coses, però jo sí que vull posar de relleu la importància que va tenir en Toni que vingués a parar a Girona i a comarques gironines per extensió. Perquè a vegades petits fets com aquest canvien moltíssim les coses, de com funcionaven les coses a com acaben funcionant. Nosaltres venim d'una època, la meva generació, més o menys, com en Jordi, l'Anna, etc., molts que esteu aquí, que érem molt poca gent. Venim d'un 92, una operació Garzón, que van detenir molts independentistes, que tot el que era el moviment així de l'esquerra independentista va quedar molt tocat, etc. Quedava poquíssima gent. I nosaltres, quan vam començar a militar, hi havia aquí a Girona, bàsicament, aquest rec que tinc aquí davant, i poca gent més. En Joan i la Dolors, i poca gent més. Tots els altres eren gent de... Sí, però Guillem va aparèixer una mica més tard. És a dir, quan nosaltres vam començar, que teníem gent de 16, 17, 18, 20 anys, com a referents adults no teníem, no n'hi havien desaparegut, hi havia hagut un trencament generacional, de fet això ha estat històric a l'esquerra independentista fins que es crea la CUP, però és històric perquè de tant en tant una part de la nostra gent anava marxant cap a Esquerra Republicana, es feien diferents intents per transformar Esquerra Republicana i això ens deixava a nosaltres a les situacions que de ser tot gent jove. I van tirar endavant iniciatives molt importants, vam fer el casal independentista al Forn, que va passar de ser un antro a ser el que és avui, perquè no us imagineu l'antro que era al principi, la gent li feia por venir, hi ha alguns que el van viure, però esclar, era una cosa totalment autogestionada, una altra realitat paral·lela a l'actual. I el fet que aparegués a principis del 2001, aparegués el Toni, va canviar molt.
les dinàmiques d'aquí a Girona, sobretot, no? Perquè estàvem acostumats a això, no? Que anàvem passant jovent i anava desapareixent jovent i vinga, no? Aquesta era la dinàmica de la GIR, de les joventuts independentistes revolucionàries, de Maulets, etc. No? I quan ell va aparèixer, es va obrir l'oportunitat de crear aquest espai, no? Que superés el juvenil, no? Que era molt complicat, s'havia intentat, ho havíem intentat, però ens era molt difícil, perquè com comprendreu del municipalisme ara més o menys la gent en sap, la gent nostra, i bastant, no? Qui es governa i altres municipis, però en aquest moment hi havia alguna experiència a Arbúcies, la CUPA, però que era una cosa més àmplia, hi havia algun regidor a Salt, hi havia hagut a Banyoles, fins i tot a Figueres, però poca coseta, i per tant el municipalisme ens quedava molt lluny. I Antoni va ser capaç de retenir-nos i d'il·lusionar-nos més enllà de Maulets, no? Perquè deia, bueno, quan deixem Maulets, què farem, no? Què farem? I la seva aparició va ser crucial, que apareixés a Girona, perquè va aconseguir, doncs, que ja érem una mica més grans, que una mica més grans vol dir que érem molt joves, no teníem 30 anys, teníem 20 i pico. I vam començar, doncs, amb Antoni a treballar per crear aquí la candidatura d'Unitat Popular de Girona. I això va ser gràcies a la seva experiència, perquè tot això que han explicat és real, era un pou de saviesa. No només era un pou de saviesa, sinó que era una bèstia política, que sabia negociar, jo també ho comparteixo, que sabia negociar, que sabia sumar, però sempre amb els nostres objectius. És a dir, sumàvem, sí, negociàvem, però sempre per arribar a una mica al que nosaltres volíem, perquè reunions havíem fet de moltes hores al casal independentista del Forn de Travessia a Auriga, i sempre preparàvem les estratègies per evidentment, de consensuar, sumar, però per anar cap on nosaltres volíem anar. I amb Antoni vam aconseguir això, vam aconseguir retenir aquest jovent que ens anava marxant cíclicament, i no només això, sinó que vam aconseguir trobar gent com en Jordi, que en aquell moment penso que estava amb el Joan Planto, no? Bé, i el moviment que hi havia en aquell moment de Xirinac, etc. I el vam anar a buscar, és a dir, vam aconseguir, tot i que en el llibre reflexa que la primera vegada vam treure molt pocs vots, però que l'objectiu no eren els vots, l'objectiu era la llarga, és a dir, Antoni no pensava en avui i demà, sinó que pensava sempre a molt més enllà, que qualsevol de nosaltres, de fet. I això ho vam aprendre d'ells, que l'objectiu no era de demà, era demà passat, l'altre i l'altre i l'altre, i que aquesta lluita que compartim, la gent que som aquí, ve de molt lluny, ara ha tornat a estar intensa, però continuarà sent intensa en un futur fins que guanyem, i que vull aprendre a analitzar la realitat i entendre que les coses ja arribaran quan toqui que arribin, i nosaltres el que hem de fer és preparar perquè quan arribin vagin cap a nosaltres i siguin el millor possible. I Antoni va aconseguir a Girona que arrelés aquest projecte que ara governa, Guanyem Girona en coalició amb d'altres partits, etc. Però al final la llavor va ser aquesta CUP, que va començar, jo diria que el 2002, va començar, i que sort que van tenir d'ell, perquè explicaré alguna anècdota, però ens venia i ens deia hem de demanar el PUM de l'Ajuntament. Bueno, és el PUM, a nosaltres només ens sonava d'un partit. Sí, no? I li deia, però, exacte, el partit. L'Andreu li deia, i li deia, bueno, Toni, per què vols dir el PUM? I acompanyava l'Ajuntament, demanàvem el PUM, etc. Després ens ensenyava com funcionava. És a dir, aquesta... Clar, ell tenia una acumulació de coneixements que no teníem pas nosaltres. I en molts aspectes, no només a nivell municipal, sinó a nivell de país, a nivell local i a nivell internacional. Tenia un fons molt important que poca gent té, i això s'ha de dir. És a dir, la capacitat que tenia ell per qualsevol cosa, explicar-te què va passar a tal any a tal país, o explicar-te una anècdota, o explicar-te història, aquesta capacitat de coneixements
realment no, al llarg de la meva vida no he conegut tanta gent que tingui aquesta capacitat. I va aconseguir això, no? Una persona tot envoltada de jovent va aconseguir que a Girona treballéssim com a CUP, i no només això, el fet que es creés a Girona va servir, i que va treure poquets vots, però va servir perquè s'acostés gent de Viladamat i creessin la CUP, i al cap de pocs anys ja governava, perquè al cap de pocs anys es creés la CUP a Celrà i es governés, etc. I deixar tota una tongada de gent jove que encara hi som avui, d'una manera o altra, de totes les edats, militant en un espai, militant en un altre espai, en un sindicat, a la CUP, etc. I tota aquesta gent encara hi és, no? Per tant, va deixar un pòsit molt important que fins a aquell moment no hi era. I anècdotes, us en podria explicar 1000, però suposo que estan recollides. No l'he pogut llegir perquè a Girona, a les llibreries, no l'he trobat, no ha arribat, encara no ha arribat, no entenc? Ha arribat avui al casal. No passa res, però encara no ha arribat, per tant, no l'he pogut llegir, però entenc que aquí s'expliquen moltíssimes de les coses que també aquí a Girona, de les anècdotes que vam viure, i res, no? Recordar-lo sempre com una gran persona, no només a nivell militant, que sí, perquè és que era el primer que entrava i l'últim que sortia, i si calies anava al bar, a sopar, a fer una cervesa o a fer el que calgués, però s'apuntava a tot arreu i cotxe, en tren, és que el que fes falta, no? I com a militant era una persona excepcional, pocs n'hi ha d'aquest tipus de militància. Venia ell d'una època de militant que poc té a veure amb l'actual, tot s'ha de dir, ha canviat molt les coses. És a dir, abans no hi havia res fet, s'havia de fer tot, i ho feia la militància, com ell, de pedra picada. Però més a nivell personal era una persona que aconseguia que tots els que estàvem al seu voltant, tot i la diferència d'edat, perquè és evident que era bèstia, no? Doncs tots el teníem com un referent, tots li teníem molt de carinyo, no? Vull dir que era una persona que anàvem tots els joves a Padules a sopar i a riure i a fer cervesa, ell també venia, no? I és evident que es veia la diferència, però bueno, era una persona això, que a nivell personal també jo penso que ens va influenciar molt a tots, ens va tocar molt. És una persona que realment, jo de la meva joventut, quan vaig començar a finals dels anys 90, doncs és això, és a dir, bàsicament els que recordo és Antoni Letxa com a gran referent, la Dolors i en Joan, que sempre hi eren, i després també s'ha de dir amb una altra edat diferent, en Ramon Muñoz de Salt, que també el coneixeu, però clar, que tenia una edat molt més jove que no pas ells. Després sí que van retornar altres persones una mica més joves, no? Que havien estat militants, i es van anar retornant mica en mica, vam anar engrescant, no? Al fer aquest projecte es van engrescant més gent i va retornar moltíssima gent, no? I Antoni, és que el títol és encertadíssim, no? Perquè ens va ensenyar que viure és prendre partit. I ell és el que feia on anava, perquè amb tot el que han explicat ho heu vist. On anava deixava una petjada, però no una petjadeta de ha passat per aquí Toni, deixava una petjadassa. I també la va deixar aquí a Girona. I ens va ensenyar que viure vol dir prendre partit. I que aquí no s'ha acabat res, que demà passat i els que venen a darrere nostra hauran de continuar prenent partit. Aconseguim la independència o no l'aconseguim. I si l'aconseguim, hauran de prendre partit per treballar per una societat d'esquerres i transformadora. Per tant, el seu llegat penso que és clau, almenys a la generació nostra, a la generació que ens el vam trobar aquí, però també pel que veig en molts altres espais on ell va deixar aquesta petjadassa. I res, aquí el recordarem sempre i seguirem el seu exemple i el seguirem recordant amb alegria i amb il·lusió, perquè quan guanyem també serà perquè Antoni va estar al nostre costat i perquè Antoni també ens ajudarà a guanyar. Moltes gràcies.